Hola, bona tarda. Sigueu benvinguts. En aquesta, sí, jo diria que ja podríem començar. Dic bona tarda, soc Clara de la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer. Sigueu benvinguts en aquest webinar sobre alimentació saludable que ens donarà la Gina Estapé. Bé, explicar-vos que aquest webinar forma part d'un cicle que estem realitzant que es diu Càncer present i futur per commemorar els 20 anys de la nostra entitat. La federació agrupa a 15 associacions i fundacions que a tot Catalunya treballen per millorar la qualitat de vida del pacient amb càncer. I la veritat és que nosaltres el que intentem és donar suport a les pròpies entitats i desenvolupem programes propis. Entre aquests programes propis hi ha precisament el de prevenció i divulgació. I la idea aquí és que ens basem en el Codi Europeu contra el Càncer, que són unes recomanacions per fomentar estils de vida saludable, que hi ha una evidència científica que ajuden a prevenir la malaltia. I en aquest sentit, el webinar d'avui s'emmarca dins d'aquesta voluntat de divulgar i prevenir la malaltia. Com us deia, el webinar s'està sent gravat, per tant, si no voleu sortir, us demanarem que apagueu la càmera i en qualsevol cas sí que agrairem que apagueu els micros per tal que no se'ns acoplin els altaveus i els sorolls de fons i així pugui anar tot millor. La idea és que la Gina ens pugui fer una presentació i deixarem 10 minutets, més o menys, no, Gina, al final de la sessió perquè ens pugueu fer les preguntes que considereu. Agrairíem que les féssiu a través del xat, d'acord? I la Gina intentarà respondre-les, tot i que, evidentment, intentarem que siguin dubtes generals, no un cas particular, perquè tampoc es tracta de fer una consulta. Doncs bé, dit tots aquests aspectes més pràctics, presento la Gina. La Gina és la persona que ens donarà avui el webinar. Ella es defineix en el seu blog com a nutricionista integrativa i amant de la cuina saludable. Inicialment es va graduar en publicitat i relacions públiques i més tard va fer un gir en la seva carrera professional graduant-se com a dietista i nutricionista. Actualment col·labora amb diferents mitjans de comunicació i també amb la revista online Ets el que menges, entre molts d'altres. I ella indica o pensa que l'alimentació ha de ser individualitzada i adaptada per cadascú i que s'ha de basar en aliments de veritat i de qualitat. I sobretot que hi hagi molta presència d'aliments vegetals. Crec que és una declaració d'intencions i que em sembla que ara ens podrà desgranar i explicar bé. Gina, quan vulguis, tot teu. D'acord. En primer lloc, moltes gràcies a totes les persones que avui esteu aquí en aquest webinar. Moltes gràcies també a la Federació per comptar amb mi per aquesta xerrada, que parlarem una mica d'això, d'alimentació saludable. Però no només hem volgut enfocar aquesta xerrada quan ho parlàvem amb la Clara de com ho enfocàvem, sí que hi haurà una primera part que ara parlarem de què vol dir una alimentació saludable, perquè posem exacte tots els passos i tinguem clars quines són les premisses més importants a tenir en compte, però després també li hem volgut donar un toc una mica més pràctic cap a la segona meitat de la xerrada, perquè la teoria moltes vegades està molt bé, la sabem, però després a l'hora d'entrar a la cuina i posar-nos a la pràctica moltes vegades no sabem com canviar aquelles coses que potser no fem tan bé i que les hauríem de millorar. Aleshores, amb aquesta xerrada també us volem donar eines perquè després a casa tingueu solucions també, o veure una mica com ho podem fer per fer-ho més saludable. Així que, començarem primer de tot, com deia, parlant com ha de ser una alimentació saludable. Una pregunta que pot semblar molt lògica, però que avui en dia, amb tota la informació que trobem tant a internet com a les xarxes, com fins i tot a les revistes que podem llegir a la peluqueria o on sigui, o als mitjans de comunicació,
hi trobem molta informació relacionada amb l'alimentació i sovint tots aquests continguts a vegades poden ser fins i tot contradictoris, no? I això a vegades ens costa fer-nos una idea adequada o veraç del que realment és una alimentació saludable, no? Perquè podem rebre molts inputs diferents. A més, al llarg dels anys també han anat apareixent diferents tendències dintre el món de l'alimentació, no? I això moltes vegades ens pot generar la qüestió de dir, ostres, què és millor, una dieta vegetariana o paleo, no? Que ara he sentit molt a parlar d'aquesta alimentació. O he de prendre superfoods, que hi va haver una època que se'n parlava molt, he de prendre sucs verds per estar sa, no? Hem de fer totes aquestes coses i moltes vegades llegir sobre diferents tendències ens pot crear molta confusió. Però la realitat és que menjar saludable és molt més senzill que tota aquesta allau d'informació que podem trobar a internet i a les xarxes socials i tots aquests estils d'alimentació que podem haver sentit, si es fan bé, poden cabre dintre d'una alimentació saludable, però no hem d'anar a buscar encabir-nos dintre d'una etiqueta concreta perquè tots som diferents i per tant no tots ens anirà bé el mateix i per tant no hem d'anar a buscar una etiqueta concreta per menjar saludable. Aleshores, què és una alimentació saludable? Per mi és molt més senzill que tot això i es resumeix en una alimentació saludable és aquella en què l'aliment és la matèria primera, és a dir, tot allò que siguin verdures i hortalisses, fruites, llegums, proteïna animal de bona qualitat, peix, ous, carns, productes que podem trobar al mercat i que no han patit cap procés de manipulació a nivell industrial. És a dir, tots aquells productes que no estan elaborats a partir d'ingredients, de diferents ingredients, sinó que són ingredients en si mateixos. Aleshores, tenint clara aquesta idea és quan podem tenir més clar quins aliments són saludables i quins no, que ara veurem més en detall. Aleshores, a partir d'aquí, en funció de les creences de cadascú, si hi ha alguna patologia o no pel mig, aquesta alimentació es pot adaptar. Però si no, sempre i quan s'englobi dintre d'això, productes frescos i productes saludables, productes de veritat o aliments de veritat, com a mi m'agrada anomenar-los. Aleshores, a partir d'aquesta premissa, què és el que hem d'evitar o què és el que no tindria lloc dins aquesta descripció d'alimentació saludable? Doncs, en primer lloc, tots els productes que, com hem dit, estan elaborats a partir de molts ingredients i que, per tant, són productes molt processats. Estaríem parlant, doncs, de molts dels productes que veieu en aquesta imatge, com poden ser galetes, com poden ser xocolatines, com poden ser gominoles, brioixeria, salses molt processades tipus ketchup, sopes de sobre, patates chips. Però no només aquests, sinó també tot el que siguin, per exemple, carns molt processades, com podrien ser frankfurts, salxitxes, mortadeles, xoriços, lactis processats o postres lactis, com podrien ser natilles, copes de xocolata, petit suís, també iogurts ensucrats o amb fruites, que normalment acostumen a portar també molts sucres afegits, i fins i tot iogurts 0% o iogurts lights, que moltes vegades tenim la tendència de pensar que tot allò que és light o 0% segur que ha de ser més saludable perquè no porta el greix. Però moltes vegades, perquè un iogurt natural 0% tingui el mateix gust o que tingui un bon gust en comparació amb un iogurt natural, al treure-li el greix, moltes vegades el que fan és afegir-li sucres o midons perquè sigui palatable, perquè si no, no tindria bon gust, perquè moltes vegades el greix dels làctics és el que els dona el gust. Aleshores, aquests iogurts 0%, encara que no portin part de greix, acaben portant molts sucres i moltes coses afegides que fan que sigui un producte que tampoc és saludable. Per tant, compte amb tot allò que veiem amb etiquetes de 0% o light. També, evidentment, tot el que són refrescs, sucs de pots, tot el que són sucres i endolcidors refinats, olis vegetals, margarines i, evidentment, també tot el que és alcohol, que encara que dintre la nostra societat en general hem normalitzat molt el seu consum, no deixa de ser una substància tòxica i en principi no s'assegura en cap dosis, per tant no hauríem de prendre alcohol. Aleshores, per detectar tots aquests productes processats insans, hi ha una cosa que us he posat aquí remarcada que serà molt important, que és fixar-nos sempre amb les etiquetes dels productes. Perquè, i aquí faig un parèntesi, sí que és cert que dintre dels productes processats entre cometes, poden haver-hi
en poden haver-hi de saludables. És a dir, no perquè un producte sigui processat ha de ser insà. Poso un exemple. Per exemple, el peix blau en conserva o uns espàrrecs blancs en conserva, per exemple, són aliments reals que estan mínimament processats per facilitar-nos el nostre consum. Però són productes sants que podem incloure perquè estan fets a partir d'aquests aliments de veritat que parlàvem. Però, en canvi, unes galetes com les que hem vist abans amb xocolata, que sí que estan elaborades, per exemple, amb molts sucres, farines de mala qualitat, farines refinades, greixos de mala qualitat, molts additius, aquest és el tipus de processat que no ens interessa. Però que diferenciem que tingui un mínim processament industrial per facilitar-nos el consum no vol dir que sigui insà. Hauríem de diferenciar aquests dos tipus de processats. Aleshores, el problema és que hi ha molts processats insans, d'aquests que comentàvem, amb molts ingredients que no ens interessa, que mentalment els tenim categoritzats o catalogats com a saludables, però que en realitat no ho són. Aleshores, per això, per detectar-los, és tan important sempre fixar-nos en l'etiqueta del producte, perquè és una eina molt important que tenim els consumidors per saber si realment és saludable o no. I us he volgut posar un exemple en la següent diapositiva d'unes galetes Maria, perquè moltes vegades les galetes Maria, dintre de... Quan diem, ens anem a cuidar una miqueta més, moltes vegades tenim clar que potser les galetes amb xocolata o les galetes tipus Oreo, tipus cookies o coses així, tenim en ment que són menys saludables i les deixem de banda. Però una galeta Maria moltes vegades la veiem més innocent perquè no porta xocolata i no porta res. Però us he volgut posar l'etiqueta perquè entre tots l'analitzem. Si veiem els ingredients d'aquesta galeta Maria, porta midó de blat de moro, sucre en segon ingredient, que això és molt important, que l'ordre en el que apareixen els ingredients va de més a menys. Per tant, els primers ingredients són dels que més porta, per tant, aquí el sucre apareix en la segona posició, per tant, és un dels ingredients que més abunden en aquestes galetes. Després, oli de palma, que l'oli de palma és un greix refinat que tampoc és saludable, midó de patata, farina de blat de moro, mel, per tant no només porta sucre, sinó que també porta mel, que també és un endolcidor i per tant és més sucre, sal i després hi ha additius com gasificants i emulgents. Per tant, com veieu, per molt que ens pugui semblar més saludable que la resta de les galetes, no deixen de ser midons, farines refinades i sobretot molt de sucre. Per tant, això és com podem detectar si realment aquest aliment o aquest producte és saludable o no. A més, si analitzem la informació de la taula nutricional, aquí veurem que per cada... A veure, és que ara a mi això em tapa. Ara. Per cada 2 galetes porta 5 grams de sucre. I hem de tenir en compte que l'OMS recomana no superar els 20-25 grams de sucres afegits al dia. Què vol dir això? Que, clar, 2 galetes Maria, les galetes Maria atipen molt poc, no? Aleshores, qui es menja 2 galetes Maria? Segurament ningú, no? Segurament ens en mengem 4, 5, 6 i fins i tot, potser més aviat els nens se'n poden menjar mig paquet. Clar, si anem sumant que per cada 2 galetes són 5 grams de sucre, només amb aquesta menjada d'aquestes galetes ja passem o arribem a aquests 20-25 grams de sucres afegits al dia. I ens comptant la resta de processats que podem menjar al llarg del dia, us podeu imaginar la quantitat de sucres afegits que podem arribar a consumir sobrepassant aquest límit que l'OMS recomana. Gina, perdona un moment, en el xat ens indiquen que se sent una mica malament. No sé si potser podries pujar el volum. Jo en el meu cas et sento bé, però em sona aquest comentari, no sé si et pots acostar al micro o a pujar el volum. Vale, aquesta més l'ordinador, sí, a veure si us sentiu millor. En principi estic molt a prop, s'hauria de sentir bé. Però bueno, intento cridar una miqueta més també si no, i qualsevol cosa ho diem i reviso l'àudio. Moltes gràcies. Doncs com comentava, aquí hem posat aquest exemple d'aquestes galetes Maria, però això també passaria amb molts altres productes que pensem que són sants, com podrien ser, per exemple, el pernil dolç o el pavó en conserva, que són aliments que moltes vegades els tenim catalogats com a saludables, però
malauradament, molts dels pernil dolç o gall d'indi que trobem envasats als supermercats, una cosa és que trobem, per exemple, un gall d'indi 100% de bona qualitat amb una xarcuteria, que aleshores sí que podria ser una opció perfectament vàlida. Però, en general, tots els pernil dolç o gall d'indis que trobem filetejats als supermercats, si analitzeu les etiquetes, veureu que generalment posa 50% pernil o 50% pavo. I dius, ostres, 50% i la resta que m'estic menjant, què és, no? Aleshores, si analitzeu l'etiqueta, veureu que en general són midons, són sucres, són conservants i moltes coses afegides. Per tant, això es torna a convertir en un producte processat que no ens interessa. Aleshores, hem parlat una mica de quines coses o quins productes hauríem d'evitar. I ara tocaria parlar de quins productes sí que hem d'incloure o quins productes o quins aliments sí que formen part d'una alimentació saludable. Espereu que em moc això. Ara, perfecte, que així veig millor. Aleshores, començant pel principal o per un dels més importants, almenys que jo considero, que són les verdures i les hortalisses, que són aliments molt rics en vitamines, molt rics en minerals, molt rics en antioxidants i ens interessa incloure-les a l'alimentació, quan més varietat millor, i haurien d'estar presents a cada àpat. Hem de tenir en compte que també en funció del color de les verdures ens està indicant que ja ens aporta uns antioxidants o unes vitamines o unes cosetes diferents. Per tant, com més varietat de colors en tinguem als plats, millor. Després també tindríem les fruites, que les fruites el mateix, com més varietat millor, perquè cadascuna ens aportarà els seus beneficis. Jo sempre recomano en cada estació de l'any apostar per aquelles que siguin de temporada, però totes en són interessants. Després tenim els tubercles, que els tubercles també són fonts d'hidrats de carboni complexes, també molt interessants. Llavors tenim les patates, tenim els moniatos i ara també comencem a trobar a vegades a molts llocs iuca i tubercles així més exòtics, que si us agraden també es poden incloure, però sobretot el que trobem aquí és patata i moniato i són aliments rics, com comentava, en hidrats de carboni complexes molt interessants també. Després també tenim tot el grup que són els cereals integrals. A mi m'agrada sempre recomanar més o és més recomanable prendre cereals integrals que no blanc, perquè al final un cereal blanc se li ha tret tot el que és el sègol o tot el que és la fibra, i a la fibra moltes vegades també és on hi ha més minerals. Per tant, un cereal integral sempre serà molt més nutritiu que un cereal blanc. Aleshores, intentem sempre potenciar l'arròs integral, el sègol, l'espelta, la quinoa, el mill, la civada, tots aquests cereals en format integral. I el mateix passaria amb el pa i la pasta. Sempre seran més saludables i més nutritius si els escollim elaborats amb farines integrals. I en cas del pa, a més, si podem escollir un pa de bona qualitat, d'aquests que no es troben tant al súper, sinó més en forns que estiguin elaborats amb massa mare, doncs sempre seran de molta millor qualitat. Després tenim les llegums, els cigrons, les llenties, els pèsols, que ens aporten fonts de proteïna vegetal i entre minerals i altres vitamines i també són molt interessants a nivell nutricional. Després tindríem els ous, que els ous també són un aliment molt nutritiu que ens aporta proteïna i greixos de bona qualitat. En aquest cas sí que faré l'apunt de dir que seria interessant optar per ous ecològics, que són el que, quan mirem el codi 0 és l'inicial, ja que al final tots els productes que provenen d'animals, la seva qualitat dependrà també de l'estil de vida que hagi tingut aquell animal durant la seva vida. I en aquest cas, els ous 0 el que impliquen és que aquelles gallines han pogut tenir accés a l'exterior, s'han pogut moure i a part, en aquest cas, han rebut una alimentació més ecològica o amb pinsos més adequats. Aleshores, jo sempre recomano o codi 0 o, com a molt, les del codi 1, que serien les camperes, però mai del 2 ni del 3. També per un tema de benestar animal, però també perquè això repercuteix en la qualitat de l'ou. Després, aliments també molt interessants serien tot el que és els productes del mar. Aquí m'agradaria destacar sobretot el peix blau petit, que moltes vegades quan pensem en peix blau
acostumem a pensar en tonyina, en salmó, però a vegades ens oblidem de les sardines, dels saltons, del verat, de les anxoves. I el bo d'aquests peix blaus petits és que al ser més petits tenen menys acumulació de mercuri, que és un dels riscs que tenen peixos grans com la tonyina o el peix espasa. Al ser peixos molt grans, com més allunyats estan de la cadena tròfica i al ser un peix gras, més acumulació de mercuri poden tenir. Per tant, sempre serà millor prioritzar peixos petits com aquests que hem comentat. A més, el peix blau és molt ric en omega-3, que és un àcid gras molt antiinflamatori, i per això consumir-lo 2 o 3 cops a la setmana seria interessant. Pot ser peix fresc, que seria la millor opció, però de tant en tant, per exemple, una conserva de sardines en oli d'oliva verge extra o de verat, per exemple, també pot ser una bona opció per complementar amanides i altres plats i per incloure aquest peix blau petit. I després, evidentment, també són interessants tots els peixos blancs i fins i tot el que són mariscs, tot el que és sèpia, calamar, pop, musclos, també són aliments molt nutritius i que ens aporten beneficis. Després tindríem tot el que són les carns, que en quant a les carns també és molt important tenir en compte la qualitat del producte. Sempre serà molt millor anar a buscar carns de bona qualitat, de pastors o de pastura de confiança, que no de cria intensiva, perquè al final la qualitat sempre serà pitjor que una carn de bona qualitat. Aleshores, aquí sobretot parlaríem especialment de carns blanques, de pollastre, de gall d'indi, de conill, però perquè sobretot les carns vermelles sí que es recomana reduir-ne el consum, però si aquestes carns vermelles que consumim són de bona qualitat, sí que les podem incloure dintre la nostra alimentació sense abusar-ne i sempre que es prengui això, que siguin carns de bona qualitat i acompanyades sempre, que això és molt important, d'una bona font de verdures i hortalisses. Els lactis també són productes interessants que podem incloure a l'alimentació i aquí, evidentment, abans hem parlat dels lactis processats o dels postres lactis que haurien d'evitar, aquí parlarem dels lactis que sí que podem incloure, que sobretot són aquells de bona qualitat com serien la llet, els iogurts naturals i els formatges. De totes maneres, sí que si perfilem una miqueta més dintre del món dels lactis, sí que serien més recomanables aquells lactis que són fermentats, com poden ser el iogurt, el kèfir o els formatges, ja que a més tenen un efecte probiòtic pel nostre intestí. Ja sabeu que la microbiota intestinal és molt important mantenir-la en equilibri i mantenir-la saludable. Incloure probiòtics a la nostra alimentació sempre serà molt beneficiós. Per tant, tots aquells lactis fermentats sempre seran molt més interessants. I a més, si poden ser de cabra o d'ovella, sempre seran millor que no si els consumim de vaca, ja que les proteïnes que contenen la cabra i l'ovella són més similars a la que té la llet materna i, per tant, són aquells que nosaltres podem digerir millor. I el que passa una mica amb la llet o els lactis de vaca és que la caseïna que contenen, que és una proteïna que tenen tota la llet de mamífer, és una mica diferent a nivell de composició que la materna o que la de cabra o ovella. Aleshores, el nostre organisme no té com les eines o no té els enzims per digerir-la del tot. I el que passa és que després queda un pèptid residual sense digerir, que si estem sans i no tenim cap tipus d'alteració gastrointestinal no passa res, però en cas que una persona sí que hi hagi una alteració a nivell gastrointestinal o que hi hagi més permeabilitat intestinal, sí que poden generar un efecte més inflamatori. Per això es recomana prioritzar lactis de cabra o ovella. Això no vol dir que si un dia prenem un lacti de vaca passi alguna cosa, evidentment no passa res, però si ens agraden els lactis de cabra o ovella, prioritzar aquests dos tipus sempre serà més interessant i els digerirem millor. Després, un altre grup d'aliments molt interessants serien els greixos saludables, que aquí dintre de greixos saludables parlaríem dels fruits secs, per exemple, crus o torrats, però mai fregits ni amb salts, anem a buscar-los de la manera més saludable possible. Les llavors de carbassa, llavors de cànyam, llavors de girassol també són molt interessants, són riques en proteïna també i greixos de bona qualitat. Oli d'oliva verge extra seria la millor opció sempre tant per cuinar com per amanir. I d'aquí també dintre de greixos saludables podem parlar d'aliments com per exemple l'alvocat, les olives, que també són, en aquest cas aquests dos són fruites, però que són riques en greixos saludables. Les olives, això sí, faig un apunt, que siguin també el més naturals possible, si poden ser amb l'os o sense l'os, però mai en farcits, perquè generalment els farcits d'anxova també solen ser molt processats, però si agafem la típica oliva amb el pinyol,
doncs també pot ser una alternativa la mar de saludable per complementar les amanides o els plats. I a part, ho he afegit aquí dintre de greix saludable, però podríem parlar també, ara que parlarem de les espècies, del cacau pur o una xocolata, per exemple, del 80-85%, que el cacau és ric també en greixos saludables, també és una opció saludable que tenim dintre l'alimentació. El que sí que la xocolata, el que comentava, anem a buscar xocolates de percentatges molt més elevats en cacau, que siguin del 80-85%, si us atreviu més, però aquí ja es necessita un paladar ben adaptat perquè si no es troben molt fortes, però menys no, ja que quan una xocolata, per exemple, porta 50% de cacau, vol dir que el 50% restant és sucre. Per tant, quan en mengem un quadradet, la quantitat de sucre que estem ingerint és molt més elevada. En canvi, una tauleta d'un 85% cacau vol dir que en tota la tauleta només porta un 15% de sucre. Per tant, si prenem un trosset, realment la quantitat de sucre que estem prenent és molt poca. Per això es recomana sobretot 80-85% cap en amunt. I com comentava també, que a mi m'agrada molt parlar d'elles, és tot el món de les espècies i els condiments, perquè totes tenen propietats molt interessants, cada una de les espècies. Per exemple, l'orenga és molt antiinflamatori i antibacterià. La cúrcuma també és un potent antiinflamatori. La canyella ajuda a regular el sucre en sang. El gingebre, per exemple, va molt bé també per desinflamar a nivell digestiu. Aleshores, totes les espècies tenen les seves propietats i per això és molt interessant utilitzar-les a la cuina. I a més també tenen una cosa molt bona i és que ens ajuden a potenciar el sabor dels plats i dels aliments sense necessitat d'afegir massa sal. Per tant, també és un recurs que tenim per no abusar molt de la sal quan cuinem. I a més, evidentment, aquí també entraria tot el món de l'alfàbrega, la menta, el romaní, la farigola, totes aquestes herbes aromàtiques que són molt interessants. I això seria fins aquí un resum dels aliments saludables, com comentàvem, aliments reals, aliments de veritat, que s'haurien d'incloure o que podrien cabre dintre d'aquesta alimentació saludable. A continuació també havia preparat aquesta gràfica per parlar una mica de tot el que són les coccions a l'hora de cuinar, perquè no només hem de tenir en compte l'aliment, sinó que la manera com el cuinem també és molt important dintre d'aquesta alimentació saludable. També perquè, per exemple, dintre del món de les verdures no és el mateix, per exemple, que un bròquil el fem al vapor o l'escaldem 4 o 5 minuts que no que el bullim 10. Només si feu la prova a casa ja veureu que el color, l'olor no té res a veure. I és perquè també el cuinar-los poc o cuinar-los just al temps just perquè estiguin cuits, o sigui que no estiguin durs però que no estiguin extra cuits, també manté molt més tot el que són les seves vitamines, els seus minerals i les seves propietats. Aleshores també per beneficiar-nos al màxim de tots aquests micronutrients que ens aporten les verdures és molt interessant poder això cuinar-les en el seu punt just, sense passar-nos. Aleshores, el vapor, per exemple, és una tècnica molt interessant perquè com que l'aigua no està tocant directament en l'aliment, és una molt bona manera també de mantenir tot el que són les vitamines i els minerals de les diferents hortalisses, perquè moltes vegades l'aigua també és un medi que arrastra certes vitamines. Aleshores, el vapor, per exemple, en aquest cas, en la cocció de les verdures és molt interessant. Després, com comentava, escaldats curts també ens permet mantenir molt millor els nutrients, els saltejats, forn a temperatures moderades, moderades vol dir 170, 180, les que normalment ja utilitzem, però moltes vegades ja quan utilitzem temperatures molt més altes ja ens arrisquem a cremar o a torrar els aliments i això no ens interessa perquè quan es creen aquestes, que moltes vegades paradògicament és el que ens agrada, quan trobem allò la patata torradeta o el moniato torradet o aquestes coses, a nivell de paladar ens agrada, però a nivell de salut no són saludables, perquè tots aquests torrats aporten acrilamides i aporten certes substàncies que sí que són potencialment tòxiques o dolentes pel nostre organisme. Per tant, hem d'intentar sempre no torrar o evitar cremar els aliments. Després, per exemple, planxa, una papillot, per exemple, per cuinar el peix, també és molt interessant, o un guisat de carn, de les carns, per exemple, o de les verdures, també són tècniques saludables i interessants. Per l'altra banda, les que hauríem d'evitar serien tot el que són brases,
perquè quan sometem un aliment directament al foc també es creen substàncies que poden ser tòxiques i no saludables, i el que comentàvem, no? Hem d'intentar evitar no socarrimar els aliments perquè aquests cremants no són saludables, i evidentment els fregits, perquè també estem utilitzant molt oli que moltes vegades s'oxida, que estem creant també substàncies que no ens interessen. Per tant, brasa i fregits intentem-los evitar al màxim dintre del possible, i la resta de coccions serien, que veiem a l'esquerra, serien les més saludables. I ja ho he comentat, però sobretot això, evitar torrar i cremar els aliments. Això inclouria també el pa, que moltes vegades el pa a la torradora ens agrada torrar-lo molt, però aquí estaríem un altre cop dintre de coses que paladalment ens agraden però que no deixen de ser saludables quan torrem massa el pa. Aleshores, ara hem vist fins ara la part més teòrica, hem fet un repàs sobre quins productes hauríem d'evitar, quins aliments sí que hauríem d'incloure, i ara passem a la part més pràctica. He volgut començar pels esmorzars perquè sovint moltes vegades jo crec que quan diem vaig a dur una alimentació més saludable, segurament el dinar i el sopar són dos àpats que més o menys sabem fer bé, sabem que podem fer amanides, que podem fer cremes, un peix a la planxa, més o menys jo crec que ens podem imaginar com fer-ho bé. Però en general l'esmorzar o també el mig matí o el berenar solen ser els àpats on més productes processats consumim. També perquè moltes vegades, a través també dels anuncis que veiem a la tele o de costums que hem adquirit des de petits, tenim tendència a incloure aquests productes perquè se'ns han dit que són necessaris o són saludables o que han de cabre dintre d'aquests esmorzars, però que en realitat no ho són. Aleshores, anem a buscar-ne alternativa. Per exemple, si estem acostumats a esmorzar, per exemple, cereals, i cereals vol dir tant aquestes boletes de xocolata o cereals de xocolata així més típics dels nens, però que molts seguim consumint, o directament també els mueslis, que moltes vegades diem no compro uns cereals de xocolata però em compro el muesli que porta més fibra. Però aquests cereals també porten molts sucres afegits. Jo us animo a mirar les etiquetes perquè us enduríeu sorpreses de la quantitat de sucres que porten, encara que puguin semblar més saludables. Aleshores, quines alternatives podríem fer a casa que siguin més saludables per a aquelles persones que esteu acostumats a menjar cereals? Doncs una opció, per exemple, seria utilitzar la civada, que la civada són els flocs d'avena en castellà, que moltes vegades civada no ens sona tant, però avena sí. Aleshores, per exemple, per preparar un porridge d'avena, que es tracta d'agafar, per exemple, llet o beguda vegetal i bullir els flocs de civada durant uns 10 minuts fins que quedin tous i servir-ho, per exemple, amb fruita i fruits secs seria una opció. També podem servir, per exemple, aquesta civada amb una mica de iogurt natural que hem comentat, de cabra o d'ovella, amb fruita i fruits secs, i d'alguna manera seria com si estiguéssim fent un bol de cereals una mica diferents i molt més saludables, perquè estaríem aportant aquesta fibra, aquest cereal integral com és la civada, que ens aporta també fibra i proteïna de bona qualitat, amb la fruita i els fruits secs. Aleshores, per exemple, aquestes serien dues alternatives que tindríem. Si som més d'esmorzar, la típica torrada amb embotit, o he posat també l'opció dolça al pa amb la mantega i la marmelada, quines alternatives tindríem? En primer lloc, el que ens hauríem de fixar sobretot és en el pa. Com hem comentat, és molt més interessant anar a buscar un pa integral de bona qualitat que no un pa blanc. Aleshores, un cop haguem triat un pa integral de bona qualitat, ja sigui d'espelta, ja sigui de sègol, ja sigui de fajol, per a aquells que busquin una opció sense gluten perquè potser no en puguin menjar o no els hi senti bé, totes aquestes opcions integrals són vàlides. Aleshores, quines opcions tenim, per exemple? Aquí us he posat una llista amb diferents opcions. Per exemple, salades podrien ser una mica d'alvocat, o sucat amb tomàquet i bonítol, o brat en conserva, o unes sardinetes en conserva també seria una opció molt nutritiva i amb aquest aport d'omega-3. Un hummus o un paté vegetal, per exemple, que els patés vegetals es poden preparar, si entreu a internet trobareu 1000 opcions, es poden preparar, per exemple, amb pastanaga, en podem preparar amb carbassó, en podem preparar moltes opcions. Tenir, per exemple, un paté vegetal o un hummus per untar la torrada també podria ser una molt bona opció. Un ou remenat o una truita també serien opcions molt nutritives. A més, hem de pensar
que el que més sàcia el nostre organisme és la combinació de proteïna i greix de bona qualitat. Per tant, segurament notareu molta diferència si esteu acostumats, per exemple, a esmorzar galetes o cereals d'esmorzar, que són productes molt refinats i amb molts sucres, que segurament a l'hora o hora i mitja, mig matí, teniu gana, no? Perquè són productes que porten aquests sucres i aquestes farines refinades que el que en generen és un pic d'energia, de glucosa molt momentani, no? En el moment podem notar que tenim molta energia, però després aquesta energia baixa també molt de cop, no? I per això normalment a l'hora o hora i mitja tenim gana perquè ens aporten molt poca sacietat. Aleshores, el que més sacietat ens genera és el que comentava de combinació de proteïna i greixos de bona qualitat. Per tant, per exemple, a totes aquestes coses que comentàvem del bonítol, l'humus, la truita, són opcions que ens aporten proteïna, tant vegetal com animal, de bona qualitat. I això ens generarà molta més sacietat que no pas a totes aquestes opcions més refinades que estàvem comentant. Per a aquelles persones, per exemple, que us agradi més esmorzar dolç, doncs, per exemple, una opció seria utilitzar la taïna, que no sé si la coneixeu, però és aquesta pasta de sèsam que s'utilitza per fer l'humus, que ara en venen, jo crec que pràcticament a tots els supermercats en podem trobar. Doncs una torrada de pa de bona qualitat untada amb una mica de taïna o crema d'ametlles, per exemple, amb unes rodanxes de plàtan i canyella pel damunt, podria ser una opció nutritiva i saludable per incloure també per esmorzar. O altres opcions, aquí he posat sobretot més salades, però per exemple un formatge fresc de cabra també podria ser una bona opció, olivada, per exemple, amb pebrot vermell escalivat, o la taïna que comentàvem amb rodanxes de tomàquet com a opció més salada. Us he volgut posar aquí diferents opcions perquè veieu que realment podem tenir moltes alternatives fàcils i saludables. Un guacamole, per exemple, si us agrada el guacamole i en compreu, doncs també podria ser una bona opció. Després, els caps de setmana, que ens agrada més anar a buscar al forn, aquell croissant, aquella ensaïmada, les magdalenes. A veure, totes aquestes coses que estem dient, evidentment, dintre d'una alimentació saludable, si puntualment en un aniversari o en un dia especial, perquè és el dia de Reis, mengem alguna cosa més processada, evidentment, no passa res. El que és important és que sigui ocasional, que sigui molt puntualment que fem aquestes coses. Però en general, tot això són productes processats i, per tant, al nostre dia a dia no haurien d'estar presents. Aleshores, us volia proposar també, aquest em sembla que us he posat la recepta, per si voleu fer una captura de pantalla o apuntar-la. Opcions així dolces i més divertides per preparar, per exemple, els caps de setmana o diumenge en família o no, podrien ser, per exemple, uns pancakes que els podem preparar de forma molt saludable amb un plàtan, un ou, 30 grams de farina de civada o flocs de civada si teniu i canyella. Tot això ho tritureu bé amb el mini pimer fins que quedi una pasta homogènia, escalfeu la paella, aneu abocant culleradetes i aneu formant els diferents pancakes i quan estiguin fets els aneu donant la volta i ja els podeu servir. Això són superfàcils, són dolços, bons i així amb una mica de fruita, una mica de iogurt queden boníssims o fins i tot amb una mica de xocolata negra per sobre pels més llaminers, doncs seria una opció nutritiva i saludable. O si no, una altra opció que us havia proposat aquí seria, per exemple, preparar un pa de plàtan, que és una opció com per fer una mena com de pastís o una mica més de brioix saludable. Jo, per exemple, el preparo amb 160 grams de farina d'ametlla, 40 grams de farina de civada, 3 plàtans madurs, que és el que ens aportarà la dolçor de manera natural perquè no hi posarem sucre, 3 ous, els 30 mil·lilitres d'oli d'oliva verge extra, llevat, canyella i podeu afegir també una mica de nous o una mica de panses. Tot això també, el plàtan es xafa bé, es bat amb l'ou, després es barregen les farines i la resta d'ingredients i es posa al forn a 180 uns 30-35 minuts. I ja teniu també com un pa de pessic o un brioix molt més saludable, sense sucres afegits i molt més nutritiu. Després, a nivell de begudes, a vegades potser això ens n'oblidem més, però tot el que són Colacao, Nesquik, si ens fixem en els ingredients, també porten un percentatge elevadíssim de sucre. Aleshores, si ens agrada el cacau, sé que al principi pot costar una mica, perquè clar, si estem acostumats al Colacao o al Nesquik que porten molt de sucre, prendre això és com molt dolç, i si passem a l'altra opció de cacau pur pot ser bastant més fort. També us diré que és qüestió de costums moltes d'aquestes coses. Igual passa amb el cafè, passa amb el iogurt, totes aquestes coses on ens estem acostumant a posar sucre. Al principi es fa raro,
però quan tu ja t'has acostumat al sabor, al gust natural, quan tornes a provar l'ensucrat dius, uau, ostres, jo m'ho prenia així i ara ho trobo molt dolç, no? Perquè el paladar s'acostuma i és una qüestió d'acostumar al paladar. Aleshores, per exemple, jo sé, per exemple, si esteu acostumat molt als dolç, jo el que recomanaria, per exemple, també quan us prepareu el cacau, si utilitzeu alguna beguda, per exemple, beguda de civada o beguda d'ametlles, que acostuma a ser un pèl més dolceta, sobretot sense sucres afegits, si utilitzem alguna beguda vegetal, normalment ja són un pèl més dolces que la llet normal. Aleshores, per exemple, una llet vegetal amb una mica de cacau pur seria una opció molt més saludable que un Nesquik o un Colacao. O si coneixeu també la garrofa és una alternativa també molt similar al cacau, però porta més sucres de manera natural i, per tant, és una alternativa que també ens pot ajudar a endolçar aquesta llet. I després, tot el que és el món dels sucs, tots els sucs envasats també porten molts sucres afegits. Aleshores, la millor alternativa seria una peça de fruita. I compte perquè no estic dient un suc de fruites, sinó una peça de fruites. Una peça de fruita. Per què? Perquè com moltes vegades, i això no vull dir que el suc de taronja no sigui saludable, el suc de taronja en podem prendre, és saludable. Però m'agradaria explicar que, per exemple, quan fem un suc de taronja natural, no utilitzem una taronja, perquè una taronja ens queda potser un dit de suc, no? Potser n'utilitzem 4, 5 i moltes vegades li traiem la polpa. Aleshores, clar, amb un got ens estem prenent tots els sucs, que són sucres naturals i sucres bons, però tots els sucres que tindrien 4 o 5 peces de fruita de cop, sense mastegar i sense fibra, que s'absorbeix també molt més ràpidament. Aleshores, la resposta glucèmica al nostre cos sempre serà molt més brusca o molt més elevada amb un suc que no pas quan ens mengem una peça de fruita, perquè peça de fruita mai ens menjaríem 4 o 5 taronges de cop, no? Perquè entre l'aigua que porta, la fibra i tot, amb una amb prou feines i ens quedem plens, no? Aleshores, per això sempre és molt més interessant prendre la fruita sencera. Que un dia ens ve de gust un suc, fantàstic, ens el prenem i també està bé. Però intentem prioritzar sempre fruita sencera perquè més ens beneficiarà molt més de la fibra. Després, us he volgut posar imatges també d'altres esmorzars, algunes són fotos meves, alguna l'he tret d'internet, d'altres esmorzars que no hem comentat fins ara que també podrien ser saludables, que podria ser, per exemple, aquesta truita o aquest ou que hem comentat, o ous remenats, per exemple, que com hem dit és una opció molt nutritiva. Abans ho hem dit amb torrada, aquí, per exemple, podria ser una truita al plat acompanyada, per exemple, amb una mica de vegetals, una mica d'alvocat o uns tomàquets, per exemple, seria una opció també molt nutritiva pels matins. O també altres opcions així una mica més atrevides, per dir-ho d'alguna manera, perquè moltes vegades no és el que estem acostumats a esmorzar, però si ho proveu ja veureu que realment senta molt bé, que són fer esmorzars, per exemple, més vegetals. Per exemple, un tomàquet amanit amb una mica d'alvocat i jo aquí m'havia posat un paté de pastanaga, per exemple, amb un paté de pastanaga i sardina, que és una opció també molt nutritiva, o podria ser un hummus, per exemple, i tindríem també un plat combinat molt nutritiu. O, per exemple, si heu cuinat verdures, saltejat de verdures la nit anterior i us n'ha sobrat, doncs, per exemple, per què no? Si són aliments saludables, moltes vegades tenim la idea que l'esmorzar és com un àpat a part, no? És com que ha de ser diferent, ha de ser dolç i ha de ser com especial. Però en realitat és un àpat més, per tant, podríem menjar el mateix que mengem al dinar i al sopar, no? Aleshores, reaprofitar, per exemple, verdures que tenim sobrants a la nevera amb una truita o una mica de barat en conserva, que és el que havia posat aquí, amb una mica d'alvocat i rúcula, per exemple, també seria un esmorzar diferent, però molt nutritiu. Aleshores, us animo a experimentar també combinacions d'aquestes amb el que tingueu a la nevera. Aleshores, hem parlat una mica d'esmorzars, passem al dinar i al sopar. Aquí us he posat un gràfic que segurament haureu vist moltes vegades, que seria el plat de Harvard, que m'agrada més a mi aquesta gràfica que no la piràmide alimentària, perquè crec que és molt més clar i molt més adequada. Aleshores, com hauria de ser el dinar i el sopar? Doncs sempre hi hauria d'haver-hi, o si fem plat únic, la meitat del plat haurien de ser verdures, podem combinar vegetals crus amb vegetals cuinats, podem fer tot vegetals crus, a l'estiu potser ve més de gust, ara a l'hivern potser ens ve més de gust verdures al forn, saltejades, cuites, en el format que més us agradin, però sempre hi ha d'haver-hi aquesta meitat de verdures, o en cas que fem primer plat i segon plat, doncs un primer plat de verdura. Després, un quart del plat hauria de ser la proteïna, vegetal o animal,
la que escollim, i després també podem afegir cereals integrals o tubercles que ens puguin aportar aquesta part d'hidrats de carboni saludables. A part, per beure sempre serà la millor opció aigua, per amanir, com comentàvem, greixos saludables com l'oli d'oliva verge extra. Aleshores, per veure també diferents opcions, us he posat també aquest esquema que jo havia preparat, que és això, sempre que hi hagi les verdures i hortalisses, per si voleu fer una foto i quedar-vos amb aquest esquema, doncs ja us dic, amanides, cremes, verdures al forn, saltejades a la planxa, com més us agradi, acompanyat d'aquesta carn o peix o ous o llegums cuinats de manera saludable. Afegim també alguna font de greixos saludables, com poden ser les olives, o si fem una amanida, per exemple, afegir una mica d'alvocat, o llavors, o fruits secs, i després aquesta font d'hidrats de carboni. Com veieu, aquí he posat opcional entre cometes, perquè sí que és veritat que, per exemple, les verdures també ens aporten ja hidrats de carboni de per si, o si prenem fruita de postres també ens aporten hidrats de carboni. Aleshores, que moltes vegades busquem ser com molt quadriculats i hi ha d'haver això, hi ha d'haver de tot, no? Aleshores, si, per exemple, al migdia sí que voleu incloure, per exemple, aquest cereal integral o una pasta integral o una patata amb moniato, però després a la nit, per exemple, ja feu una crema de carbassa, que la carbassa també ens aporta hidrats de carboni saludables, i feu un peix, per exemple, no faria falta obligatòriament haver d'afegir aquest cereal o aquesta patata, tenint en compte que les verdures també ens aporten hidrats de carboni de bona qualitat. I per postres, aquí us he posat algunes alternatives. Aquí sí que us he posat, per exemple, els iogurts de sabors, que moltes vegades estem acostumats a comprar-los de maduixa, de plàtan, dels diferents gustos, però com us comentava, si mirem l'etiqueta, són iogurts que porten molts sucres afegits. Aleshores, aquests tipus de iogurts sí que els hauríem d'intentar evitar, i l'alternativa saludable que tindríem, per exemple, és agafar un iogurt natural o un kèfir, el que més us agradi, i sí que podem posar-hi, per exemple, la fruita tallada al damunt, o si aquesta fruita la triturem, per exemple, i la fem puré i la barregem amb el iogurt i li estem donant aquest iogurt aquest sabor d'aquesta fruita que volíem de manera natural. També podem, per exemple, afegir uns nous al damunt, si li voleu donar un toc més cruixent, però la idea seria anar a buscar-ho a partir dels ingredients naturals, no ja amb sabors. A més, moltes vegades els iogurts de sabors no és que portin maduixa, és que porten aroma a fresa, no? Aleshores, no deixen de ser conservants, no porten ni maduixa. I després, evidentment, aquí us he posat altres alternatives saludables que tindríem de postre, que seria una peça de fruita, o ara que ve l'hivern, a mi m'agrada molt, per exemple, compota de poma o poma al forn, o si algú prefereix, per exemple, una infusió digestiva, també pot ser una molt bona alternativa per postres. Aleshores, com organitzem? He posat per acabar, ja acabo perquè em sembla que ens queda poc temps i així farem preguntes. He volgut acabar amb un exemple de com distribuir o com fer un menú saludable. Aleshores, us volia explicar un mètode que jo utilitzo per si us pot servir. Hi ha moltes maneres d'organitzar un menú saludable. Aquesta n'és una, però si us serveix, doncs fantàstic. Jo normalment el que faig és, si em dibuixo una graella de tota la setmana, el primer que faig és distribuir la proteïna. Doncs intento que hi hagi, el que comentàvem, 2 dies peix blau, per exemple, que aquí l'hem posat dimarts i dissabte. Intento que hi hagi 2 o 3 dies llegum, que també la trobeu distribuïda. Un dia, per exemple, podem afegir marisc, que pot ser això, sèpia, pop, calamar, que també són molt interessants. I els altres dies, peix blanc, pollastre i ou, anar-ho variant. Jo he fet aquesta distribució, però hi haurà potser gent que potser carn no en vol prendre, doncs potser menjarà més llegum, o potser hi haurà algú que en vez d'un dia peix blanc prefereix tornar a fer aquesta sèpia o aquest pop. Doncs aquí es poden fer moltes variacions. Però jo sempre el que faig és distribuir la proteïna. Aleshores, un cop tinc distribuïda la proteïna, tinc clar que sempre hi ha d'haver-hi aquestes verdures i hortalisses. Després decideixo com m'ho combinaré, o sigui, quines verdures i quines hortalisses afegiré, i després sí afegiré algun tubercle o algun cereal integral per complementar. Aquí us he posat, en base a això, un exemple, que seguint el mateix esquema que us havia posat anteriorment, primer, per exemple, us agafo així exemples al tuntun.
Però, per exemple, el primer, que era verdures, hortalisses i pollastre, doncs, per exemple, ho he transformat en, doncs, el primer, doncs, una amanida amb hortalisses variades, afegiré també una mica d'alvocat i després el pollastre doncs, el faré a la planxa amb toc de cúrcuma. O, per exemple, el dimarts que teníem verdures i llegums, doncs, per exemple, un saltejat de verdures variades amb cigrons, aquí he afegit aquest arròs integral i unes llegums de carbassa. Aleshores, a partir d'aquí és com podeu anar-ho transformant. A mi és una manera que em va bé per crear un menú, us ho he volgut ensenyar per si us va bé, però bueno, que ja també hi ha moltes maneres. Però bueno, com que moltes vegades, si sabem que sempre hi han d'haver-hi verdures i hortalisses, moltes vegades això no ens atabala, moltes vegades, o el que m'he trobat jo, molta gent amb com parlo, el que atabala més és, ostres, és que si he menjat peix pel matí, què menjo al vespre, no? O si he menjat, normalment el que ens preocupa més és el tall, doncs per això jo sempre distribueixo la proteïna i després ja miro com ho combino amb les verdures i hortalisses que m'agradi. I fins aquí la xerrada. Espero que us hagi agradat, que us hagin servit els consells pràctics que hem donat i moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu qualsevol dubte o pregunta, ara és el moment i les anem responent. Moltes gràcies, Gina. Doncs en el xat n'han arribat algunes de preguntes. Si vols que te les vagi llegint o prefereixes... Ho tinc obert, mira, ho acabo d'obrir. Perfecte. Ja ho vaig llegint jo. Si vols, deixa de compartir, Gina, i així ens veiem. Vale. Perquè no ens veuràs tan petits. Ara. Perfecte. Vale, i ara tinc el xat. Sí, la primera parla del caldo. Sí, correcte. La Judit. Si guardes el caldo per fer sopes, no aprofites de vitamina. Vale, aquí, Judit, amb el tema dels caldos, jo el que us recomano és a dir, quan cuinem verdures, que moltes vegades afegim sal abans o després, això té un perquè. Per exemple, quan bullim un bròquil, normalment quan l'aigua ja arrenca el bull, afegim una cullereta de sal i després tirem el bròquil, la sal el que fa és que els minerals del bròquil es quedin més al bròquil, no passin tant a l'aigua, perquè és un tema d'osmosis. Aleshores, quan fem un caldo, jo el que us recomano és no tireu la sal al principi, perquè el que ens interessa és al revés, és que les vitamines i els minerals de les verdures que estem bullint passin al caldo, perquè és el que ens prendrem. Aleshores, bulliu i als últims minuts de la cocció és quan podeu afegir una miqueta de sal. Aleshores, és quan aprofitarem millor tots aquests minerals de les verdures o del pollastre o del que haguem afegit per fer aquell caldo. Aleshores, fruita per postres o entre hores o per esmorzar? Això és un clàssic dubte. Jo diria depèn de cadascú. Si hi ha una persona que no té problemes digestius i prendre fruita de postres no li senta malament, la fruita de postres es pot prendre. El problema és gent que realment té problemes digestius, que quan pren fruita de postres nota que se li infla més la panxa o que té una capacitat digestiva més debilitada. Aleshores, en aquestes persones sí que seria més convenient prendre la fruita o per esmorzar o entre hores i no tant per postres, per facilitar aquesta digestió. Però si ho digerim bé, no hi ha cap mena de problema. I carbohidrats al vespre tampoc hi hauria problema. Evidentment, aquí depèn molt de cadascú. Hi haurà persones que potser pel seu context no ens interessarà posar carbohidrats al vespre, però dintre d'una alimentació saludable, així, a mode general, sí que podem incloure carbohidrats al vespre. I més perquè, per exemple, les verdures i les hortalisses ja porten carbohidrats. O, per exemple, també és veritat que no és el mateix prendre una patata o un moniato, que una patata porta 50% de carbohidrats i després també ens aporta fibra, aigua i moltes altres coses, que no que, per exemple, prendre un platot de pasta. Clar, és molt diferent. Aleshores, també hauríem de parlar de quin tipus de carbohidrat afegim. Però jo, per exemple, una patata, un moniato o les verdures sí que són hidrats de carboni que jo contemplo perfectament per menjar al vespre. Solanàcies, patata, pebrot... Aquí tornem a parlar, aquí també depèn de cada persona. Hi haurà persones que sí que potser per problemes més inflamatoris, sobretot d'articulacions o així, sí que potser convé limitar les solanàcies, però en general, si no tenim cap patologia que t'hagin recomanat eliminar solanàcies, no hi ha cap mena de problema en incloure-les dintre l'alimentació. I els llegums, que veig que posa igual amb els llegums. Els llegums són aliments també molt saludables
sí que és veritat que és això, no? Que depèn del context de cadascú. Si hi ha una persona que, per exemple, tingui problemes digestius, doncs potser en concret pel seu problema durant un temps potser sí que convé limitar els llegums, perquè potser els llegums li creen que se li infli molt més la panxa, molta més distensió abdominal, molts més gasos, aleshores s'ha de tractar l'intestí i potser en aquests casos sí que es pot retirar els llegums durant un temps. Però en general, si no, els llegums són aliments molt saludables i nutritius per incloure. Quina diferència hi ha a cuinar una carn o el que sigui a la planxa o en una paella? No és el mateix? Sí, aquí seria el mateix. Vull dir, si dius el format, suposo que ens estem referint al format, no? Si és planxa o paella, en principi és el mateix. La idea és planxa, que és volta i volta, no? Vull dir que estem cuinant així, però l'estri seria indiferent. Per què hi ha aquesta moda del dolent que les carns vermelles en què són dolentes? Bueno, hi ha moda, però, és a dir, quan parlem de carns vermelles no podem englobar totes les carns vermelles dintre el mateix sac, no? Que és una mica el perill quan a vegades als diaris diuen la carn vermella, no sé quin titular posaven, no? Però com que és cancerígena o no sé quins titulars sortien. Clar, no és el mateix un Frankfurt que una carn de vedella de pastura de bona qualitat, no? Perquè una és una carn processada i una és una carn vermella de bona qualitat. Aleshores, quan parlem de carns vermelles, hauríem de definir molt bé quin tipus de carn estem referint. Tot el que són carns processades, que són les que hem comentat al principi, embotits, frankfurts, salxitxes, productes més processats, aquests sí que són dolents i els hauríem d'evitar. Si puntualment mengem, jo què sé, en algun dia puntual mengem una mica, evidentment no passa res, però en el nostre dia a dia, dintre d'una alimentació saludable, no hi haurien d'estar. Però una carn vermella de bona qualitat, si no tenim cap problema de salut que sigui contradictori, sí que en podem incloure. Sí que és veritat per això que les carns vermelles no convé abusar-ne, és a dir, no seria saludable menjar carn vermella quasi cada dia, com molta gent venia fent fins ara, no? Sí que convé reduir-la, però menjar-ne puntualment un dia a la setmana, per exemple, o fins i tot 2, depèn de la persona si ho pot fer, de bona qualitat, doncs no hi hauria tant problema. Quants dies ous per setmana? L'ou és un dels aliments, així com abans dèiem, hi ha molts aliments que molta gent es pensa que són saludables i no ho són, hi ha molts aliments saludables que han estat molt castigats, no? I un exemple n'és l'ou, que durant molt de temps se'l va castigar perquè deia que com que porta colesterol era perjudicial per la salut cardiovascular, i sí que és cert que el rovell de l'ou porta colesterol, però el que no està demostrat, o sigui, el que s'ha vist és que aquest colesterol, no és que nosaltres mengem el colesterol de l'ou i aquest colesterol ja es posa a les nostres venes i és colesterol dolent. Primer de tot, que no l'absorbim tot, aquest colesterol. I després que aquest colesterol no va als nivells dolents de colesterol. Aleshores, al revés, el que s'ha vist que realment pot tenir un benefici a la salut cardiovascular perquè són greixos saludables. Per tant, en principi, ous en podries prendre pràcticament cada dia, a no ser que hi hagi alguna patologia contradictòria, però en principi en podries prendre cada dia sense problema, un ou cada dia, o fins i tot hi ha gent que en pren 2 i tampoc passaria res. De fet, s'han fet estudis que fins a un consum de 2 ous al dia, això no vol dir que si un dia algú en prengués 3 per casualitat, li passés alguna cosa. El que passa que no s'han fet els estudis, no? Però amb 1 o 2 ous al dia sí que s'han fet estudis i no ha resultat perjudicial. Quina alternativa al llegum és millor si generen còlics? Clar, és molt genèrica aquesta pregunta perquè també hi hauria de veure per què generen aquests còlics, no? Però sempre hi ha, dintre del grup de les llegums, hi ha llegums que són més digestives que altres. Aleshores, per exemple, una llentia vermella que a l'estar partida i no tenir pell és molt més digestiva, o un pèsol, sempre s'entenen millor que no un cigró o una mongeta, per exemple. I llet enriquida amb calci no té per què, perquè si estem parlant de llet de vaca, per exemple, no té sentit enriquida amb calci perquè la llet de vaca ja porta suficientment calci. Aleshores, no li veig el perquè d'estar enriquida. Si fos una beguda vegetal i dubtem de si estem prenent prou calci a la nostra alimentació, si és enriquida amb calci, aleshores és una bona opció. Però una llet d'animal no li veig el sentit.
Crec que no hi ha cap pregunta més. Ai, no et sento. Sí, és que m'he mutat, havia tancat el micro. Em sembla que no n'hi ha cap més. Doncs, si no hi ha més preguntes, donaríem la paraula al Ramon Maria Miralles, que és el president de la FECEC, i donaríem la xerrada per acabada. Endavant, Ramon. Sí, Clara. Primer de tot, voldria disculpar-me perquè el primer quart d'hora me l'he perdut perquè estava connectat amb una fundació de Madrid, de manera que ja sentiré la gravació completa. M'ha semblat una aportació molt interessant, la de la Gina Estapé, a qui li vull agrair en nom propi i en nom de la FECEC la seva contribució amb aquests webinars que fem amb motiu dels 20 anys de la FECEC. I a tots vosaltres la vostra assistència, la vostra paciència i alguns sou reincidents amb els webinars que anem fent i que encara ens en queden un parell per acabar el dimecres que ve i el proper de l'altra setmana, també amb motiu d'aquest 20è aniversari. O sigui que moltes gràcies per tot. Disculpar-me un cop més perquè no he pogut estar en el començament de la reunió, però no us capi dubte que em repassaré tota la gravació amb molt d'interès perquè m'ha semblat altament interessant. Moltes gràcies a tots i disculpeu perquè estic una mica afònic. No, gràcies, Ramon. Tal com deia el Ramon, totes les persones que han estat inscrites, heu vist que estàvem gravant, doncs demà o demà passat us passarem l'enllaç perquè podeu veure la gravació i copiar amb tranquil·litat aquestes receptes tan xules que ens ha passat la Gina. I alhora també us passarem una breu enquesta perquè feu una valoració, perquè aquestes opinions ens ajuden també a millorar i a preparar els nous webinars. I jo diria que ja ho podríem deixar-ho aquí. Hem sigut superpuntuals, Gina. Molt bé. Jo volia donar també un cop més les gràcies a la Federació per haver-me convidat. Espero que us hagi agradat la presentació. I res, moltíssimes gràcies un cop més a tots els assistents per estar aquí. Doncs vinga. Gràcies a tots. Vinga, fins la propera. Gràcies.